Sou molt amables, sou molt amables. Benvinguts, benvinguts al Gran Dictat, al concurs que ens vol ajudar a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i us confessaré una cosa. Les noies que passen la nit amb mi diuen que els faig veure les estrelles. M'encanta tenir un telescopi a l'habitació. Que passin les estrelles del programa d'avui als nostres tres concursants! Ja els tenim aquí! Ja són aquí! Ja són aquí el Roger, el Josep Maria i la Cristina. Començarem amb aquest bon home que m'acompanya, el més proper a mi, el Roger. Hola, Roger. Hola de nou. Hola de nou, sí senyor, hola de nou, perquè aquest és el segon programa que el Roger porta amb nosaltres. Segon programa, i quants euros te'n vas endur del primer? Em sembla que 300, pot ser? 300? 300, 300 rodons, sí senyor. Ve de Barcelona, el Roger. Sí. I què ens pots explicar? Que t'agrada col·leccionar moltes coses, no? Sí, m'agrada col·leccionar, bueno, xapes de cervesa, sobretot això... Quantes en tens? No en tinc massa, he començat fa poc, un parell de 3 anys, 200, 300. 200, 300. Això vol dir que per col·leccionar xapes de cervesa s'han d'obrir, eh? S'han d'obrir i s'han de buidar. Hi ha ampolles. La típica excusa, si no, és que col·lecciono xapes de cervesa. Per força. Bé, Roger, bé, doncs avui te les hauràs de veure amb el Josep Maria, que el tens al costat. Hola, Josep Maria. Hola. I el Josep Maria què ens explica? Us explico que soc de Reus, però vinc de Vilanova i la Geltrú. Sí. I tinc 46 anys, soc actor i filòleg. Filòleg? I el Josep Maria viu en una casa que s'està restaurant al seu gust i que li encanta anar als encants a buscar trastos i que és un expert regatejant, m'han explicat. Sí, eh? M'han explicat bé. I te'n surts o no? Sí, sempre. Molt bé. Doncs a veure si regateges el que hi ha dins el pot. Després et dic la xifra. I el Josep Maria i el Roger també se les hauran de veure amb la Cristina, que és la tercera concursant que us presentem ara. Cristina, de fet, es presentarà ella. Va, Cristina, presenta't. Sí. Hola, em dic Cristina, vinc de Barcelona, soc traductora. Sí. I aquí estic, aviam què fem. I aquí estàs, sí, sí. Malgrat que mira programes de cuina o compra llibres per aprendre a cuinar, no hi ha manera que li surti res de cent, és així? No hi ha manera, Òscar, jo ja no sé com fer-ho, t'ho dic de veritat. Sembla que és la cuina, els estris... Sí, deu ser la cuina, no? Sí. Que és vitroceràmica? He provat amb vitroceràmica, amb gas... Sí, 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 sí. Llegeixo aquí la teva fitxa, diu... La seva família, quan ve a dinar a casa seva, ja arriba dinada de casa. Venen dinats. Sí, això... Això és bastant trist, Cristina, és bastant trist. Però bé... La meva mare ja... Bé, et desitjo més sort al Gran Dictat que cuinant, eh? Sí, espero. Molt bé, doncs Roger, Josep Maria, Cristina, permeteu-me un momentet perquè hem de donar pas a una nova lliçó de Català Incorrecte. Benvinguts al Català Incorrecte, una secció per ajudar-vos a destrossar una miqueta més el català. Avui, el Català Incorrecte al supermercat. Al rètol del preu d'un producte no hi escriurem mai mandonguilla. En Català Incorrecte escriurem sempre això d'aquí. Mandonguille, amb B final. Mandonguille bacallà, 1,50 €. Sense comentaris. Compte, compte, compte al Gran Dictat. No fem faltes. Doncs, Roger, Josep Maria, Cristina, us recordo que avui dins el pot del Gran Dictat hi ha 1,700 €. I començarem a jugar ja a l'altra definició. Recordeu que jo aquí tinc 12 definicions i que el primer que cregui saber quina paraula s'hi amaga al darrere de cadascuna ha de prémer el pulsador, d'acord? Doncs mans damunt la taula i atenció perquè la primera diu alumne que parla amb els professors en nom dels seus companys de classe amb la D, 7 lletres. Cristina. Delegat. Delegat, correcte. Està amb l'aigua fins al coll. Això sí, movent els braços i les cames amb la N, 5 lletres. Josep Maria. Neda. No és correcte. Cristina. Nedar. Nedar, correcte. Metall de què estan fets els segons premis i que pot ser de llei, amb la P, 5 lletres. Cristina. Plata. Plata, correcte. De curta durada, com uns focs artificials o un orgasme, amb la E, 6 lletres. Va, no sou els tontos, Cristina. Express? Va, ha de ser un orgasme express. Però... Va, Roger.
Si tu saps, el que passa que et fa tall. Va, repeteixo. De curta durada, com uns focs artificials o un orgasme. Roger. No? Estels? Però què ha de ser, estels? És una paraula aplicable a un orgasme. Bé, Josep Maria, rebotarem. Exigo? Tampoc. Tampoc. Ai, si us dic, efímer, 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 efímer. Bé, això vol dir que aneu bé, aneu ben servits. Bé. I jo que me n'alegro. Continuem. Sobrenom que serveix per identificar algú i alhora fer-ne befa amb la M, 6 lletres. Josep Maria. Mal nom. Mal nom, correcte. Peça de pasta italiana farcida de carn o verdures que no és un ravioli, amb la T, 9 lletres. Josep Maria. Tortellini. Tortellini, correcte. Avís acústic que sona quan hi ha un incendi o quan et volen robar el cotxe amb la A, 6 lletres. Cristina. Alarma. Alarma, correcte. Roger, què farem? Intentar-ho, seguir-ho intentant. Va. Sortir de la muntanya que aprofites per lluir xiruques i veure amb cantimplora. Amb la E, 8 lletres, Cristina. Excursió. Excursió, correcte. Art de coure i preparar el menjar. Amb la C, 6 lletres. Roger. Cuinar. Cuinar, correcte. Veus, aquesta no se la sap, la Cristina. No. Clar, clar, clar. Ho és un tipus d'electricitat i també una bici que tinc a casa morta de fàstic amb la E, 8 lletres. Aquesta què, Josep Maria? Estàtica. Estàtica, correcte. Atencions a un malalt que a l'hospital poden ser intensives amb la C, 5 lletres. Cristina? Cures. Cures, correcte. I l'última. Mitjà de comunicació de massa gràcies al qual jo tinc més quartos que el Bill Gates amb la T, 9 lletres. Josep Maria? Televisió. Televisió, com ho saps? Com ho saps? Doncs sí, senyor. L'última, cap al caseller del Josep Maria. I, de moment, ja tenim punts als marcadors. De moment, al capdavant, la Cristina. 60 punts, 40 al Josep Maria, 10 al Roger. Va, que vinc, Roger, el diccionari il·lustrat. Tres paraules, en busquem tres, en 60 segons. I jo et dono una sèrie d'imatges relacionades entre si. Atenció a la primera. La primera paraula, pel Roger. Té tres lletres. I hi ha uns daus per aquí al mig. Set, correcte, i una noia bevent. Set. I aquesta? Això sembla un... bisturí. Sembla un metge, una llitera. Què hi pot haver en comú amb aquestes tres imatges? Ep! Comença amb bo. Fixa't en les imatges i potser hi arribes. Ara, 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 ara. Què, què, què? Operació, correcta. 16 segons per resoldre aquesta última. Aquí hi ha... trossos de cansalada. Ep! Què? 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 Això què deu ser? Una col, patata... Ai, trinxat! Trinxat! Llàstima, Roger. Dues de tres, 40 punts per tu. Ara sí. Ara ja et pots aixecar. I donem la benvinguda al Josep Maria, que és el primer cop que s'enfronta al diccionari il·lustrat. Doncs, Josep Maria, aquí tenim tres pàgines. Té tres pàgines, aquest diccionari teu. La primera. Aquí la tens. Hi ha un paisatge ple de neu. Ahà, Alaska. Sí, senyor, Alaska, l'Olvido Gara. I aquesta. Veiem algú d'esquena. Una esquena, marató, ara, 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 dorsal, les vèrtebres. I aquí, una copa de còctel, un plat de menjar, això que és l'equip del Brasil, la selecció. Comença amb C, aquesta paraula. No hi arribes, amb les imatges. Pensa en una beguda. Una beguda amb alcohol, com el còctel, per exemple. O en un tipus de plat. O en una altra manera de dir selecció brasilera. Combinat, combinat brasiler, el combinat. Aquest, el plat combinat, era el que buscàvem. Doncs, Josep Maria, n'hem fet un parell. 40 punts, home, està prou bé. Vinga, que passi la Cristina.
Doncs la Cristina també tindrà tres pàgines per obrir. Obrim la primera, Cristina. Va, som-hi. La primera per tu és aquesta d'aquí. Una paraula de quatre lletres. I aquí hi ha un pa. Pa de pagès. Sí, hi ha un plat del que sembla vedella. Ja em perdonaràs que et posi a tu un plat, plat cuinat, però... Ja ho veig, ja. Va, dona, que ja tens la primera lletra. Tens la inicial d'aquesta paraula en comú entre aquest plat de pagès i aquest plat que t'he donat aquí una gran pista. És de vedella. No sé si l'has cuinat mai. Rodó, rodó de vedella, el pa rodó de pagès. Això és nivell molt alt per mi. Això ja és cinquè nivell, no? I aquesta? Aquesta? Aquí hi ha una maleta. Ep. Hi ha el que sembla una sala d'espera. La Cristina fa cara de saber-s'ho ja. Sí. Aquesta sí. Aquesta sí, aeroport, correcte. I te'n queda una. Cinc lletres. Uf. Va, que s'acaba això. Butaques, semblen d'un teatre, i un caganer. Merda! És aquesta la paraula. Molta merda, l'expressió teatral i el caganer. Doncs aquesta no entra, Cristina, però com el Josep Maria i el Roger n'has fet un parell, per tant, 40 punts més per tu. Vinga, tornem a taula. Va, que tornem a taula per jugar ara als anagrames. No sé si és una prova que us agrada, us fa el pes, la considereu difícil, fàcil... És una d'aquelles que des de casa... Ni molt ni poc. L'acostumes a veure fàcil, però... Sí. Ara no sé si ho tindreu tan fàcil. Ara potser ja veurem. Sí, sí. Bé, ja els veieu patir, la Cristina, el Josep Maria, el Roger, segur que ho faran bé, home. Oi, Roger? Sí. Comprovem-ho. La teva primera paraula és dreci. Dreci, del verb dreçar, posar tot dret. Dreci, abandonar la resistència, diu la pista. Credi, crida, no. Cride... Cedir. Cedir, correcte, abandonar la resistència, cedir. Serra, xavalla del nuvi. Arre... T'has casat, Roger? No, si no la sabria. Exacte, sí. Arres. Tanyarien. Teixit en forma de xarxa. Taranyina. Taranyina, correcte. Doncs te'n queda un, incorporats. Jo que em pensava que no les trauries, i mira. Perquè anàvem, ens havíem encallat allà. Incorporats, ho fa l'home del temps. Ho fa l'home del temps. Però... Sí. Què? Però... Ai, però... Pronosticar. Ja pràcticament la tenia. Pràcticament la tenia, però no ha entrat a temps. Per tant, Roger, n'hem fet 3, 60 punts més per tu. Josep Maria, preparat? Mm-hmm. Doncs som-hi. El primer anagrama és el de poll. Fa parella amb la caputxeta. Llop. Llop, correcte. Congria. Va al contenidor marró. Orgànic. Orgànic, sí senyor. Amb una sola A, eh? Però l'accent, sí, sí. Viatgen, arma blanca que serveix per cuinar. Ganivet. Ganivet. Aquesta te l'ha passat la Cristina? No crec. Molt bé. Enutges, ho diu la botiguera als clients. Els clients... Diguéssim que les botigueres diuen moltes coses, als clients. De vegades hi ha clients impertinents, inclús hi poden haver paraules grosses, però aquesta és una paraula que la botiguera diu als clients molt sovint, eh? Enutges, va, que tens amb N-U-T-G-E-S. Aquí tens les lletres. A un client, cada cop que n'entra un, saps, i que ha de despatxar... Següent! El següent! Avieres-ho, clar... Ho hauràs sentit, això, eh, Josep Maria? No m'ho he inventat jo. No. Ah, val. No. Feies una cara de dir... Següent. Doncs bé, Josep Maria, com el Roger, escolta, igual que hem fet 40 punts al Diccionari Il·lustrat, ara 60 en aquesta prova. Molt bé. Veurem si la Cristina fa 60 o tots 80. El teu primer anagrama en joc és el de viola. Corona el vas de vermut. Corona el vas de vermut. Corona el vas de vermut.
Oliva. L'oliva, correcte, oliva. Estelat, participa en els Jocs Olímpics. Atleta. Atleta. No. Aquí hi ha... hi falta... Atletes. Atletes, correcte. Participen, plural, sí. Atletes. Ataquem. Reproducció d'un edifici gens lletgeta. A maqueta? Maqueta, maqueta. Clar, si no és gens lletgeta, maqueta. I l'última, regarons, parlant to burleta. Parlant to burleta. Lletgeta, maqueta, burleta. Regarons, parlant to burleta. Algú que parla en to burleta, algú que fa sempre un... conya. És un bromista, però aquí no cap. No, aquí no. No, no hi tenim cap bé. És un run... un... Ai, quan te la digui segur que em diràs... Segur que sí. Sí, no sé. Sí. Són... no ho sé. Són... Sorneguer. Sorneguer. Que anaves bé, ja començava amb essa, però... Però, escolta, la Cristina, per no fer un lleig, el Roger i el Josep Maria ha dit, escolta, fem-ne 3 de 4, fem 60 puntets també, i aquí la diferència que portem ara mateix als marcadors és la diferència amb què ha acabat la primera prova, la de les definicions. Així estan els marcadors. De moment, al capdavant, la Cristina, 160 punts, 140 el Josep Maria, 110 el Roger. Si voleu jugar des de casa, ja us podeu descarregar l'aplicació del Gran Dictat per iPad, iPhone o Android. El joc inclou 2 proves, la frase desfeta i el gran dictat. I podeu jugar sols o acompanyats, al metro o a la banyera. I, a més, no us costarà ni un ral. Hola, Roger. Hola. Saluda les ulleres del Lletra a Lletra d'avui. Hola, ulleres. Hola, ulleres. Ulleres, Roger. Roger, ulleres. Avui va de billar, la cosa. Color català's. Perquè amb elles hauràs de lletrejar totes les paraules que puguis. Esperem que en siguin moltes. Un minut. Som-hi. D'acord? Doncs vinga, la teva primera paraula és... ferro. F-E-R-R-O. Correcte. Estanc. S-T-A-N-C. Correcte. Abadia. A-B-A-D-I-A. Correcte. Intestí. Perdó? Intestí. I-N-T-S-T-I amb accent. Correcte. Garantia. G-A-R-A-N-T-I-A. Correcte. Historial. H-I-S-T-O-R-I-A-L. Correcte. Calcària. C-A-L-C-A amb accent, R, accent obert, R-I-A. Correcte. Nyanyo. N-Y-A-N-Y-O. Correcte. Llengua. L-L-E-N-G-U-A. Correcte. Madrileny. M-A-D-R-I-L-E-N-Y. Correcte. Emancipat. M-A-N-S-C-I-P-A-T. Torna-hi, torna-hi, emancipat. E-M-A-N-C-I-P-A-T. Correcte. Fascinerós. F-A-S-S... No, torna-hi, fascinerós. F-A-S... No, torna-hi, fascinerós. F-A-E... No. F-A... Sí. S... No. F-A... Fascinerós. Una C. Una C. No hi havia S aquí. Doncs, Roger, 11. 110 punts per tu, d'una tacada. 110 punts pel Roger. Ei. Temps ara pel Josep Maria. Josep Maria, tu que t'agrada regatejar. Regategem una miqueta per dictar-te la teva primera paraula. De quantes lletres la vols? De dues. Home, de dues no pot ser. Té, sí, així. Mira, de 3. Vale. Va, de 3. Doncs la teva primera paraula és... fet. F-E-T. Correcte. Genial. G-E-N-I-A-L. Correcte. Calbot. Perdó? Calbot. C-A-L-B-L-T-O-T. Correcte. Manco. M-A amb accent obert... No, torna-hi. Manco. Manco? Manco. Manco. M-A-N-C-O. Correcte. Idèntic. I-D amb accent obert, N-T-I-C. Correcte. Embarc. E-M-B-A-R-C. No, torna-hi. Embarc. Embarc. Si no és C, al final, embarc. Ah! E-M-B-A-R-G. Correcte. Marrana. M-A-R-R-A-N-A. Correcte. Garatge. G-A-R-A-T-G-E. Correcte. Defecació. D-E-F-E-C-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Llogater. L-L-O-G-A-T-E-R. Correcte. Hipòdrom. H-I-P-O amb accent obert, D-R-O-M. Correcte. Carrerons. C-A-R-R-E-R-O-N-S. Correcte. Abraçada. A-B-R-A-C, trencada A-R. No, torna-hi, abraçada. A-B-R-A-C-A-D-A. Ai, la C trencada, Josep Maria. Però bé, el Josep Maria n'ha fet 12, una dotzena, 120 punts per tu. Vinga, seient lliure,
Que arriba la Cristina. Va, Cristina. Va. Seu, ulleres. Pentina't abans. Pentino. La Cristina, que es pren el seu temps. No, no, ja estic. Sí? Preparada? Sí. Doncs som-hi. El teu primer mot a lletrejar és... Dofí. D-O-F-I amb accent. Correcte. Galet. G-A-L-E-T. Correcte. Càlcul. C amb accent obert, L-C-U-L. Correcte. Jardinera. G-A-R-D-I... No, torna-hi, jardinera. J-A-R-D-I-N-R-A. Correcte. Magenta. M-A-G-E-N-T-A. Correcte. Llaminer. L-L-A-M-I-N-E-R. Correcte. Eixutesa. E-U... No, torna-hi, eixutesa. Pots repetir, sisplau? Eixutesa. Eixutesa. E-X... No. Eixutesa. E... Sí? E-I... Sí? U-T-E-I... Sí? X-U-T-E-S-A. Ara sí, fal·lació. F-E, la geminada, A-C-I, o amb accent obert, o amb accent tancat, perdó. Correcte. Lligam. L-L-I-G-A-M. Correcte. Present. P-R-E-S-E-N-T. Correcte. Hemorràgia. H-E-M-R-R... No, torna-hi. Aquí ens quedarem, Cristina. 10. Per tant, 100 punts per la Cristina. Cristina, veniu cap aquí. Va, Roger. Josep Maria. Vinga, fer-me companyia, que estic molt solet. Vine aquí, Cristina, posa't aquí, posa't aquí. Per qüestions de, pla. De... Així quedarem més bé. Més quedarem bé. Millor i ens veuran millor des de casa. Mira, veus, és que ens estan veient des d'allà. Pentineu-vos. Doncs bé, d'aquestes tres cares, en marxarà una. Ara sabrem qui. 260 punts al Josep Maria, 260 a la Cristina també, i 220 al Roger. Ai, Roger. Doncs se'ns en va el campió. Se'ns en va el Roger. Se'ns en va el Roger amb 300 euros, eh, Roger? Sí. 300 eurets, que això sempre va bé. Els tens aquí, no? Bé. Bé, doncs, Roger, a banda dels 300 euros, t'he de regalar una cosa. Vine, acompanya'm. Som-hi. Endavant, Roger. Tu que sé que col·lecciones moltíssimes coses, com a col·leccionista que ets, et regalarem una nova col·lecció. Saps la típica col·lecció de fotos dedicades de famosos? No. Doncs aquesta és de fotos dedicades per desconeguts. Ah. Per tu. Molt bé. Una, gràcies. Dues i tres. Gràcies, Roger. Un plaer. .700 euros. Aquest és el pot que hi ha dins d'aquest porquet amb ulleres i que s'endurà el concursant que escrigui correctament les 15 paraules del gran dictat d'avui. I això avui ho poden fer el Josep Maria o la Cristina. D'una banda, el Josep Maria Teixell Aguilar, que ve de Vilanova i la Geltrú. Filòleg i actor. Un home que es defineix com a sureño. Explica'ns què és això de sureño. És un concepte que abraça les terres a partir del Llobregat en avall. A partir del Llobregat, eh? Avall, sí. Molt bé, el surenyisme. Sí, sempre hi fa sol. Sempre hi fa sol. Molt bé, doncs m'hi traslladaré. Doncs el Josep Maria jugarà contra aquesta dama que veieu ara en pantalla, la Cristina Navarro, que ve de Barcelona, que és traductora. De quin... de quina llengua? Les especialitats de la carrera, el francès i l'àrab, cap a castellà i català. Mm-hmm. Diu que fa 25 anys que està intentant resoldre el cub de Rubik. Cert. I el pas que vaig, 25 més. 25. Celebrarem les noces d'or. Segurament. Molt bé, si hi hagués algú entre el públic que els hagués fet anar, doncs després demanarem un cop de mà. Estaria bé, estaria bé. Molt bé, doncs, Cristina, Josep Maria, molta atenció perquè aquí comença el gran dictat final. Ara juguem amb euros. Primer nivell, 5 paraules. I 15 euros per paraula ben escrita. La primera és japerut. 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 Ben escrita.
A drogueria. A drogueria. Botiga on venen espècies i altres articles de consum corrent. A drogueria. Dues de dues. La tercera és proverbi. Proverbi. Endavant, Cristina. La Cristina corregeix. Està al revés. Resoldrem ben corregit, Cristina. La primera B baixa, la segona B. Trèvol. Trèvol. La planta que té les fulles formades per tres fulles més petites. Tot i que n'hi ha de quatre, diuen. Doncs el trèvol a un de vosaltres no us porta bona sort perquè... perquè un d'ells acaba de perdre, com acabeu de veure, el pot. Ha dit adéu a 1.700 euros. I l'última, xarrupada. Xarrupada, el glob que es fa quan es veu un líquid xarrupant. Pistes sonores, també. Si no me l'escriviu bé, aquesta sí, aquesta sí. La cinquena sí. Doncs fi del primer nivell. De cinc paraules dictades, un de vosaltres en du cinc ben escrites, per tant, continua optant el pot. Passarem al segon nivell, quatre paraules. I 25 euros cadascuna d'elles. Edil. Edil, el regidor o regidora d'un ajuntament. E-D-I-L, correcte. A veure aquesta. Conveiar. Conveiar. Déu meu. Conveiar. Conveiar. Déu meu. Va, Josep Maria, tu pots. Conveiar. Dit de l'estil, el tarannà, la música, característics de certs ambients escoltes. Conveiar. Ai, ai, ai. Hòstia, cumba. Va, que s'acaba el temps, eh? Tots dos la teniu escrita igual de malament. Molt corregir, Josep Maria, però això anava amb K. Amb K inicial. Aquesta K punyetera. Sí. Cap dels dos, per tant, s'endurà el pot avui. La següent és mà llarga, que té les mans llargues. Mà llarga. Aquesta, doncs mira, un de vosaltres la té ben escrita. I l'última, del segon nivell, inherent, que existeix en alguna cosa com a atribut permanent. Inherent. €25 en joc, els últims 25 d'aquest nivell, per la paraula inherent. Doncs finalment hi anava un H intercalada. Bé, Cristina. Bé, també, Josep Maria. Fi del segon. Fi del segon nivell i ara mateix hi ha una diferència de 40 euros als marcadors. Petita, perquè ara cada paraula val 75 euros. Arribem al tercer nivell. Tres paraules. La primera, buscall. Buscall, que vol dir tros de llenya. Sisplau. Buscall. L'escriviu amb B-U-S-C-A-L-L. Per què no amb O? Doncs perquè això va amb U. Ben escrita.
La segunda es la pista per curses d'un estadi. ¿Feu atletisme? No. Doncs una mica fotut, llavors. Sí. Dromus. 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 Us donaré una pista. Acaba amb S. Guai. Gràcies. Molt bé. I això comença amb D i amb una R. I segueix una O. I després una M. Però després no hi va una U. Què hi va? Dieu-m'ho vosaltres. No. Una O. D, R, O, M, O, S. Llàstima. Però ens en queda una al tercer nivell. Acalcúlia. Acalcúlia. Incapacitat de fer operacions aritmètiques. Acalcúlia. Això deu venir de calcular. La incapacitat de fer operacions aritmètiques. Accentueu la U. Acalcúlia. Doncs ben accentuada. Sí, senyors, 75 euros més per tots dos. Continuen els 40 euros entre els dos marcadors. Passarem al quart nivell. Dues paraules. 150 euros per paraula ben escrita. Neocantià. Neocantià. Relatiu al neocantisme. Vosaltres em preguntareu què és el neocantisme. Doncs és el corrent filosòfic de retorn a Kant. Neocantià. Aquesta què? Doncs ben escrita. 150 euros més que pugen als vostres marcadors. I ens en queda una al quart nivell. Vairescut. Vairescut. En l'arnès del cavaller, disc metàl·lic que augmenta la protecció d'algunes parts del cos. Vairescut. Torna-hi, sisplau. Vairescut. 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 Us donaré una pista. Vairescut. Que augmenta la protecció. Vairescut. Espera, eh? Vairescut. Vairescut. Protecció. Escut. Espera. Vairescut. Escut. Canviaré. Puc canviar? Canvia. Josep Maria, sembla que... Estic dubtant molt. Està dubtant, també. Sí, però... Vairescut. Això deu ser un vairescut. Sí, sí. Això deu ser un vairescut. Bé, la Cristina ha corregit el Josep Maria. No, resoldrem. Vairescut. Doncs cap dels dos. Això anava amb B baixa. I jo diria que la Cristina ho tenia amb B baixa. Sí. Ostres. Per què has corregit, Cristina? No ho sé. Per què? Perquè no, perquè les dones som així. No ens conformem mai. Ai. Però després hi tenies una E, també, perquè... Sí. Per aquí, vull dir que hi havia dues errades. Està malament. Bé, doncs cap dels dos. V-A-I-R-E-S-C-U-T. Doncs ens en queda una. I continuen els 40 euros de diferència. I l'última... Val 300 euros, la del cinquè nivell. €300 si l'escriviu bé. Atenció, la paraula és auribrac. Auribrac. En arqueologia, dit de l'húmer que té la diàfisi arrodonida. Auribrac. No feu aquesta cara, que és la mateixa que faig jo, llegint aquesta definició. Auribrac. Auribrac. Aquesta què? No ho sé. Terme arqueològic. Pots repetir, sisplau. Auribrac. I
i la definició, sisplau. En arqueologia és l'húmer que té la diàfisi arrodonida. Un os. Auribrac. Auribrac. Aviam. Auribrac. Va, Cristina, que s'acaba el temps, eh? Auribrac. El temps s'esgota. Ho tenim? Doncs resoldrem. Auribrac. Cap dels dos. I ara mateix hi ha uns quants integrants del públic que s'estan fent l'araquiri en solidaritat amb un de vosaltres que la tenia ben escrita. No miro ningú, Cristina. Però ha volgut corregir, afegir-hi una H abans de la E. Això comença amb B. E-U-R-I-B-R-A-C. Cap dels dos. Però ja tenim un guanyador del Gran Dictat. Per 40 euros, el que us deia, el guanyador del Gran Dictat, per tant, tornarà al pròxim programa. És aquest home que acaba de col·locar-se les ulleres. Josep Maria! El Josep Maria! 450 euros per Josep Maria! Llàstima la Cristina, perquè ja ho tenia. Però bé, així és el joc. El Josep Maria tornarà al pròxim Gran Dictat aquí a TV3. Adéu-siau, que vagi bé. Ai, Josep Maria. Ai, punyetero. Però ha fet just, eh? Hòstia, sí. Perquè ho tenia ella. Ho tenies tu.